Et passa que et costa mantenir-te dempeus? Vull dir, que et costi estar recte i haver de lluitar contínuament amb el teu cos per no estar així tota l'estona. Treballar al llit és molt més còmode que treballar en una taula. I quan anaves al col·le, deien que fessis el favor de seure bé. Això sí, t'agrada especialment seure a terra i envoltar-te amb mantes com un caneló. De vegades et notes com si les costelles et moguessin de lloc, fins que al final es recol·loca. I aprovaves pels pèls les proves d'educació física, però a les de flexibilitat arribaves de sobre. I si escoltant has pensat que tot això li passa a tothom, felicitats, estàs al vídeo indicat. Que per què faig un vídeo sobre hiperlaxitud en una sèrie que parla de neurodivergències? Doncs perquè si ets neurodivergent també tens més números de ser hiperlaxa. El que no és tan divertit de la hiperlaxitud és passar-te la vida pensant que, sí, ets més flexible que els altres, fins que descobreixes que el teu cos està fent hores extres que tu pagues amb salut i qualitat de vida. Perquè em sap greu dir-te que la hiperlaxitud no només està al darrere d'aquells trucs divertits que fes al pati de l'escola o a la pista de ball, sinó que també afavoreix molts processos de dolor persistent, mala postura i fins i tot pot estar afavorint tots aquells símptomes que a l'estiu ens empitjoren. Marejos quan t'aixeques, sentir el cor accelerat per cap motiu aparent, mans i peus freds o poca tolerància als canvis de temperatura. En aquest vídeo no només explico per què podria estar al darrere del teu dolor d'esquena i de cames, sinó també la conseqüència que pot tenir a la resta del cos. I el més important, què fer al respecte. I és que hi ha una eina increïblement versàtil que pot ajudar-te amb tota la vegada. És a dir, amb la hiperlaxitud, amb el dolor, amb la neurodivergència i amb aquests símptomes d'isautonomia que dèiem de mareig, palpitacions, etc. Per què la hiperlaxitud es relaciona amb dolor si el que fa mal és la tensió i en canvi la hiperlaxitud és al revés perquè és la flexibilitat, no? Doncs tot i que les persones hiperlaxes puguin ser més flexibles, també són les més tenses i contracturades que trobaràs. La hiperlaxitud es defineix, entre altres, per articulacions que es mouen més enllà del seu rang de moviment segur. En alguns casos apareix a la infància i es retira amb el creixement, però en molts altres es manté tota la vida. I per prevenir que surtis d'aquest rang de moviment i et facis mal, els músculs entren en joc, fent força per mantenir estable l'articulació. I aquest és precisament un dels motius pels quals tens més contractures musculars. I a més el per què estan en llocs estranys com els braços o a les cames. Fins i tot, encara que siguis sedentari i no practiquis cap esport que ho justifiqués. Et pot passar que et despertes ja amb dolor perquè has dormit en la posició més estranya, o que et faci mal seure perquè no acabes de trobar aquella posició on les teves articulacions es troben prou còmodes i subjectes. I no només tens més dolor per les contractures i el sobreesforç muscular, també és més fàcil que experimentis microlesions constantment. Aquestes no són greus, moltes vegades ni te n'adones que hi són, però el sistema nerviós rep constantment el missatge de que hi ha alguna cosa que s'hauria de reparar. I és que quan la sèrie hem parlat de que l'estrès activa el sistema nerviós simpàtic, aquest de lluita o fugida, no només em referia a estrès emocional o sensorial, també a estressors físics, com en aquest cas. Llavors, si aquí li sumem estrès, dolor, la por del moviment que acabes agafant i anys sentint que tot està bé, però tu saps que alguna cosa no està bé, tenim el terreny perfecte perquè aparegui dolor persistent. I d'això ja en vam parlar al capítol 5 extensivament, llavors et deixo aquí el vídeo per si encara no l'has vist. I ara abans de continuar i que pensis que tot està perdut, deixa'm dir-te una cosa. La hiperlaxitud com a tal no sempre ha de portar tot això. És a dir, que hi ha gent hiperlaxa que ni s'entera i que mai arriben a tenir cap problema de salut associat. Per tant, el problema no és sempre la hiperlaxitud en si, sinó com el cos compensa els efectes d'aquesta hiperlaxitud. I sobre això sí que hi ha coses a fer que parlarem en aquest vídeo, llavors espera't un moment. El rang de moviment de les articulacions depèn especialment del teixit conjuntiu. És una espècie de malla elàstica que envolta absolutament tot el cos, connectant-lo i permetent l'intercanvi d'informació com si fos una espècie de xarxa de carreteres i trobant l'equilibri entre subjectar-ho tot però permetre que es mogui amb flexibilitat. Doncs resulta que en moltes persones hiperlaxes i o neurodivergents podem trobar que aquest teixit és diferent i no acaba de subjectar bé el que hauria de subjectar. I és que no només deixa de subjectar les articulacions, sinó que, com que hem dit que està a tot arreu, també deixa de subjectar estructures vasculars. I d'aquesta manera pot impedir que la sang circuli fàcilment, especialment de baix cap a dalt i que vagi cap al cor. I és en aquests casos on et podries marejar, sentir taquicàrdies, especialment quan hi ha un canvi de posició que obliga la sang a canviar de direcció més ràpidament. Llavors no dic que aquest sigui el teu cas si tens hiperlaxitud, que sí o sí t'hagi de passar això, o que si tens símptomes de marejos i taquicàrdies sigui per aquest motiu, ni molt menys. Hi ha multitud de factors que podrien explicar-ho, però en algun dels casos es podria deure per això. Finalment, el moviment també actua com a informació que arriba al cervell. És a dir, no només el cervell genera el missatge de anem a generar moviment, sinó que són els propis tendons, músculs, articulacions que amb el moviment envien un cert missatge al cervell. Llavors, informació respecte al lloc físic on ens trobem, sobre la postura que tenim. Li indiquen quanta energia necessito per mantenir-me en la situació en la que estic, si estic estable, si estic segura, etc. Llavors, tant en persones hiperlaxes com en persones neurodivergents han vist que aquesta propiocepció, o la percepció corporal, pot estar alterada. De manera que pot estar enviant senyals inexactes al sistema nerviós i això resulti en acabar fent molt més esforç només per existir.
Per això, persones sense hiperlaxitud poden estar dretes i caminar suaument sense massa esforç. En canvi, persones hiperlaxes senten que només el haver d'estar dretes i haver de mantenir la posició recta sense semblar una gamba i tenir mal de genolls ja és tot un suplici. I suma-li haver de caminar i a més ja, si has de caminar per la muntanya, que has de vigilar on fiques el peu, que no clavis una pedra o no caiguis, de cop es fa encara més difícil. I és que al final això és massa informació que no té per què estar arribant perfectament al sistema nerviós. I d'altra banda, per aquest mateix motiu, pot ajudar a moure's més del compte. Balancejar-se, canviar el pes d'un peu a l'altre mentre estic dreta, buscar compressió o posicions estranyíssimes, fer totes aquestes coses que podrien augmentar la pressió en certes parts del cos i així generar senyals més clares pel cervell, com si intentéssim apujar el volum d'aquesta informació i així sigui més perceptible pel sistema nerviós. És per això que per moltes persones neurodivergents o hiperlaxes, el moviment pot sentir-se tan bé, tan agradable, tan regulador, perquè està portant una informació necessària i que ajuda a calmar aquestes senyals d'alarma que ja hem parlat moltes vegades que poden estar una mica altes. I d'aquesta manera es generi més benestar corporal. I amb aquesta idea introdueixo l'estrella d'avui, que és el moviment. Que no he dit esport ni exercici físic, dic moviment. El primer benefici del moviment és la regulació. I mira si és positiu per regular-nos. Que sigues neurodivergent o neurotípic, tot i que, especialment per persones neurodivergents, tenim el nostre propi concepte, que és stimming, o el que vindria a ser en català com a autoestimulació o estereotípia. I parlem de moviments repetitius com el balanceig, moure les mans o la cama, jugar amb objectes o amb el tap del boli. I això no és perquè siguem maleducades, perquè no ens parem de moure, ni que siguem immadures per estar jugant amb joguines o fer ballaruques. Llavors, com dèiem, n'hi ha d'un munt de formes, hi ha un munt d'opcions i poden ser tan segures com jugar amb un objecte, però també hi ha formes que són més perilloses i poden arribar a l'autolesió. Perquè, com deia, l'objectiu, encara que inconscient, és que arribin més senyals i més intenses al cervell i amb aquesta intensitat podem arribar molt lluny i, per tant, podria arribar a ser perillós en alguns casos. El segon benefici del moviment apareix quan ens centrem en musculació. Si adaptem el moviment perquè ens ajudi a generar musculatura, els músculs tindran més capacitat per assegurar les articulacions. I a més, el fet de fer múscul també ajuda a millorar el retorn sanguini cap a dalt, cap al cor. I a la mateixa línia, l'exercici en general ajuda a augmentar el volum sanguini, cosa que també millora la circulació i, per tant, els símptomes de mareig, taquicàrdies, etc. Això sí, l'exercici s'ha de fer de manera adaptada, especialment si també tens aquests problemes de disautonomia, un diagnòstic de POTS, o encara que no tinguis diagnòstic i et puguis veure en aquestes situacions. Llavors, si l'exercici i l'entorn no estan adaptats a aquesta situació, podrien encara més empitjorar els símptomes. O sigui que reforço la idea de que sigui adaptat. Tercer benefici, si entrenem específicament la propiocepció, perquè sí, es pot entrenar. Existeixen exercicis concrets, però també sabem que els exercicis de força, el ioga, pilates i la dansa, per exemple, són activitats que ens poden ajudar també a entrenar-ho, perquè d'alguna manera ajuden a que el cervell es creï com un mapa corporal amb més claredat. I més enllà d'això, siguis neurodivergent o neurotípic, la realitat és que cada cop som més sedentaris, però en canvi la nostra genètica ens ha programat per ser actius. Llavors, si sabem que no podem deixar un gos pastor tancat en un pis gaire temps abans no comenci a tenir ansietat, conductes repetitives i en alguns casos agressives o irritabilitat en general, perquè pensem que nosaltres sí que ens podem tancar en un pis i que no ens passi res. Evidentment que no som un gos, però seguim necessitant el moviment. Llavors, quan parlem dels beneficis de l'activitat física, no és que el moviment ens pugui ajudar a gestionar l'ansietat, és que estar sense moure'ns pot produir-nos més ansietat. Potser fins ara has viscut el moviment com un càstig. Al final és una cosa que al teu cos li costa molt més fer, però com que tu no ho sabies, sempre ho havies interpretat com una falta de disciplina, de forma física, d'energia, o que l'esport no estava fet per tu. I segurament les persones del teu voltant també t'han dit alguna cosa similar. Però el problema no és que siguis una persona fluixa, és que estàs fent més esforç per aconseguir només el més bàsic. Però aquesta vegada, si enfoquem el moviment correctament, deixa de ser un càstig per convertir-se en suport, informació i regulació. I per aconseguir aquest segon objectiu i no el primer, et recomano que demanis ajuda professional que et pugui orientar, especialment si ja tens patologies diagnosticades com les que hem anat parlant al vídeo o alguna sospita de tenir-les. Obre la mirada a una possible nova manera de moure't i ens veiem al proper vídeo.